i els seus fills estan amb els friquis a la FNAC, dec ser cantautor, suposo. Ja veig que no et tens per gaire autoestima. Ja veig que per ser un barman d'un puto poble, d'un puto bar, d'un puto barri, tens molta autoestima, tu. Què et diré jo? Com una primavera sense flors, com una posta de sol sense sol, com un dònut sense forat, com un quillo sense un rottweiler, potser no? Altra vegada potser sí, però aquest com no. Que sóc policia, capullo, no inspector de sanitat. Per cert, ja està net, això? Sí. A veure, què em pots dir? Com collons necessita l'Ajuntament 30 caixes de Red Bull? O 20 de Hot Energy? És que l'Ajuntament no trempen mai, No, collons, com una virtut. Hòstia, el teu és una virtut. El defecte és el dels polítics. Aquests sí que són uns cabrons que van entregant ram de flors, però al mateix temps t'estan dient que ets un fill de puta. Aquests el que remenen són rams de calés. Mira. Com que no podem fumar, val més que beguem. Què? Que no podem fumar? Qui ho ha dit que no puguem fumar? Saps què et dic? Que em passo la llei antitabac per l'Arc de Triomf. En si casa meva m'han de venir a dir si puc fumar o no puc fumar. Popescu? Allà, home. Té. Ja em diràs si és més bo o no és més bo així preparat el carajillo. Collons, i tant. Vaig veure una pel·li americana. Perdó, puc fer servir el servei? Ara? Sí, ara. Doncs més et valdria anar a treballar, perquè això de casar-se té danys col·laterals, Però una pregunta. Jo no hi entenc gaire amb això de casaments, però tu no hauries de ser a casa dels teus pares? O a casa dels sogres de la núvia? O fent-te una foto d'aquestes horribles que es fan en aquestes ocasions? Les fotos les hem fet ara fa una estona. Collons, doncs vas una mica tard, no? Em caso a la una. Convencional, a tope. A les 12 o a la una, quina hora, si no? Clar. A 2:15 també es casa molta gent. Té, això és veritat. I ara què vols fer, nano? Agafar una bona turca? Hòstia, els sogres estaran contents. Això sí que forma part dels bons costums socials. Sobretot abans de casar-se. Home, Popescu, hòstia, no toquis els collons, home, no veus el xaval? Hòstia, que va tabalat, home. No, sí, el cas és que m'he anat adaptant a coses. Ei, que m'has de tractar bé. Jo t'haig de tractar bé? On s'és vist això? A quin manual ho diu, que jo hagi de tractar bé el client? Seria la primera vegada. Doncs no. Si no tractes a cap client bé, a mi tampoc, No vull cap tracte preferent. Un cafè. Un cafè. Si jo et deixo que tu m'expliquis tot això, fotràs el camp d'una vegada? Va. Només una puntualització, que quedi clar. No penso fer-me ni gai ni lesbiana. Gai i lesbiana, és el mateix? A mi d'entrada me la bufa. I per tal de complir amb els objectius de venda, sou capaços d'enredar a la vostra pròpia mare. Jo no he enredat ningú, A consciència. I tant! Home, és que jo no ho sabia, és que a mi no m'ho havien explicat, jo no sabia que... Escolta'm, collons, hòstia, tota la vida hem vist que els bancs guanyen calés a cabassos, o no? Venia cap aquí a esmorzar i anava parlant pel mòbil i de cop m'ha atacat pel darrere. Fins pebrots. A més a traïció, com el Cèsar. Sí, es veu que se li cremen, tu, mira, com si fos cosa meva que se li cremen. Se li cremen? Però que se li cremen els bitllets? Oh, les torrades, que fa una torrada, Una torradora? Hòstia, vols dir que amb això del cop de cap aquest no t'ha desestabilitzat la neurona? Hòstia, però d'on surts, nena? Ens has cardat el susto de la meva vida, em veia sopant amb Déu. Però d'on surts d'aquesta manera? De quina manera? Collons, però no t'has vist, tio? Així vestit amb el xubasqueiro de pito aquest i amb aquest atrezzo que sembla que surtis d'una pel·li de terror? Vaig vestit de feina, jo. De feina? Però, nen, de quina feina? Hòstia, si sembla que vinguis a caçar vampirs. No ho dius per aquest?
Collons, per això i per tot l'atrezzo que em portes, fill, però on t'anem amb aquest ram? Si vols, hasta et fabriquen el mort. Només els hi has de donar les mides, tu. Doncs això, tu, que anàvem aquí, traiem el taüt de dintre el Ferrari mortuari i que se'ns ha desenganxat tot. I corre cap a enxampar-lo, tu. Collons, un fill de gossa pataner que quan ha vist la creu l'ha agafat amb la boca i ha començat a córrer, que hasta el fetge he tret de la boca, tu. Però si entra algun client, no vull que li diguis res, val? A fumar em convides? Va, sisplau, fot el camp. Tu, torna a... Ai, no em facis mal! Jo, hosti, no. Escolta, perdona, hòstia, però és que m'has fet emprenyar. Per 2 calades de puro? No, perquè m'has fet emprenyar. Vols una altra aigua? Gràcies. Ho veus? Cada dia pot ser diferent. Cada dia pot sorgir una cosa nova. L'amistat, l'amor, no se sap mai. No, mira, no ho crec, saps? Jo tinc molta feina. Haig de netejar totes aquestes copes i tu, sisplau, no et moguis d'aquí. Ei, la canalla, tot els hi fa gràcia, santa innocència. Ah, caram, que vas de viatge? Sí. Sola? Sí. Ja tinc 16 anys. Oh, cuidado, 16 anys, Això és major d'edat a les Filipines. Però no deus pas anar tan lluny, tu. Alemanya. A Alemanya? Ah, clar, a Alemanya, perquè hi tens allà els pares o parents o això, no? No, quan pugui ja me'ls importaré. Ah, clar, ja. Però, escolta, això no hauria de ser a l'inrevés? No hauríem de ser ells que se t'emportessin a tu? Però ja, perdona, això és tot el que t'han dit? Però no hi ha ningú entre les teves amistats que tingui una mica de senderi i que et digui que no te'n vagis? És que ja ho he posat a la capçalera del Facebook. Mira, l'he titulat Me'n vaig a córrer a Alemanya. I he posat una foto que he trobat a internet d'aquest senyor alemany. Ah. Hòstia! Cago la... Hòstia... Però tu no... Hòstia, però que no veus de quina edat és això? Hòstia, m'hi ha carregat una foto de Hitler! Cago la mare, sentir que em va... Aviam, hòstia, veus el puto internet? Què t'he dit moltes vegades? Què collons t'he dit amb l'internet? Hòstia, tan defensor de l'internet. Hòstia, això de l'internet és una collonada.